que em va motivar a organitzar aquesta jornada científica és que des de feia ja molts anys veia que per Sant Jordi s'organitzava una jornada literària i una jornada dedicada una miqueta més a l'àmbit de les lletres. I jo ja tenia al cap el fet de voler fer una jornada dedicada a ciències, que a l'institut no hi era. Però la idea original va ser aquesta, de motivar no només les lletres, com es fa per Sant Jordi, sinó també motivar les ciències i crear un dia especial de ciències. El que m'agradaria millorar, que no puc millorar, és d'una banda l'actitud d'alumnes, de que vegin que és un dia en el qual el que intentem els professors és apropar-los la ciència i que vegin que la ciència no només està a la matèria de física, química, de tecno, de mates, sinó que està en moltes coses que els envolten, ja sigui la geologia, que a qui li agrada les pedres, a qui li agrada mirar el cel, a qui li agrada mirar els núvols, a qui li agrada estar al mar, a qui li agrada fer servir la tecnologia d'un ordinador, d'un mòbil. Aquí la ciència està present en totes aquestes coses. Llavors m'agradaria una miqueta, no sé com, millorar aquest interès vers els alumnes. Crec que la més rellevant doncs, va ser evidentment la primera, pel fet que va ser justament la primera, era la novetat, calia veure com funcionaven els alumnes, també els profes, l'institut en si com funcionava, i per mi va ser la més rellevant, tot i que sí que en algunes altres s'han fet activitats que han tingut molt èxit entre els alumnes, però crec que la més rellevant va ser aquesta una mica per l'impacte que va tenir en mi també organitzatiu i també per l'impacte vers els alumnes, no? D'una cosa que no s'havia fet fins a aquell moment. Bueno, doncs sí que ho crec. I ho crec que crec que s'acabaran doncs, quan jo estigui cansada i no es vulguin preparar. Perquè darrere d'una jornada científica hi ha molta feina que crec que molts alumnes i companys doncs, no en són conscients. I bé, és una situació, bueno, a mi em genera una situació una mica d'estrès perquè s'ha de controlar, d'organitzar unes activitats per al voltant de 500 alumnes, tenir mobilitzats 500 alumnes fent coses diferents, i amb això has de comptar llavors amb molts inputs, no? Molts professors que han de fer i han d'estar al lloc on els hi toca, a vegades ens equivoquem, alumnes que també han de saber a quina aula han d'anar i no ho miren i per tant no ho saben, i això cansa. I llavors això, doncs, quan s'acabaran? Doncs el dia que jo digui prou, vull descansar, per exemple, no? Si no m'arriba aquest moment de que no em canso, doncs personalment penso que es continuaran fent. Això no vol dir que si jo les deixo de fer algun company les vulgui fer, però això no se sap. Evidentment m'hagués agradat perquè crec que s'hagués pogut fer d'alguna manera segura, però evidentment la situació epidemiològica que hi havia el que feia era que havien de deixar un buit. De fet, vaig fer una mica la jornada científica de manera virtual, perquè la vaig organitzar a través del Moodle de l'institut. Doncs vaig anar posant notícies, del Moodle no, perdoneu, de la pàgina web vaig anar posant notícies, cada dia posava notícies científiques. El que passa que no n'estic segura que molta gent ho veiés, aquestes notícies científiques. Bé, realment crec que ja s'organitzen, perquè des de Pessics de Ciències ja ho organitzen. Al novembre es fa la setmana científica i per tant s'organitzen coses. Sí, ha vingut gent molt important, alguna molt coneguda entre tothom i d'altra no tant, no? Recordo que l'any va venir Francesc Mauri, que és l'home del temps de TV3, i va fer una xerrada sobre justament les condicions meteorològiques i va agradar molt, però després ha vingut persones que en el món científic són molt conegudes.
He de dir que primer jo m'he inspirat en altres instituts per fer aquesta jornada, i sí, altres instituts s'han inspirat en el Mercè, i em consta. En quin institut m'he inspirat? Doncs bé, jo quan vaig acabar la carrera, del meu grup d'amics hi ha diversos que es dediquen a la docència d'instituts com jo, i una amiga d'aquestes treballa en un institut a Begues, i gràcies a que ella ho va fer en un any al seu institut, doncs jo vaig agafar aquesta idea i va ser quan vaig anar al Tomàs a plantejar-li aquesta proposta. A partir d'aquí, altres amics meus que treballen a instituts de Santa Coloma, per exemple, a Barcelona, doncs han començat a fer aquestes jornades científiques arrel del que jo he fet. Els formats a vegades és el mateix, un dia, a tot l'institut para i fa activitats, o una altra amiga que tinc el que fa és que el que tenen és que no ho fan en un dia en concret, sinó al llarg de la setmana, a cada nivell educatiu, primer i segon de l'ESO, fan activitats. Això cadascú organitza diferent. I sé que també un institut d'Hospitalet, també arran de que ho fèiem nosaltres, doncs també ho ha començat a organitzar. Crec que és una idea molt bona que ho haurien de fer a tots els instituts, de fet. Els cartells de les jornades s'encarreguen sobretot des del Departament d'Educació Visual i Plàstica. En concret, la Susi, Anne Xina, és la que s'encarrega dels cartells. Ella el que fa és, al llarg del curs, sobretot amb els de tercer i quart de l'ESO, crec que és amb els de quart de l'ESO, ella treballa fa una sèrie d'activitats, de diferents tècniques d'educació visual i plàstica, i d'aquests resultats, d'aquests treballs que han fet els alumnes al llarg del curs, ella selecciona el que per ella és un dels millors treballs. I d'aquest treball, amb la feina que ha fet aquest alumne, ella és la que al final fa el maquetatge del pòster, és a dir, de l'alumne treu el dibuix, en aquest cas a la jornada d'aquest any del 2022 es veu que són imatges en lila, no?, i blau. Aquest dibuix és de l'alumne, però tot el que és el maquetatge, amb la data de la jornada, el logo i posar 8a jornada científica, tot això ho maqueta la Susi. Crec que es poden millorar? Doncs no, jo crec que són magnífics els treballs que fan els alumnes i el treball final que fa la Susi, a qui li he d'agrair molt per la seva dedicació desinteressada en fer aquest cartell, i crec que cada any es superen els alumnes i són cartells molt macos, i el que és xulo és que siguin un propi alumne del centre qui fa el cartell per la jornada científica. Bé, crec que no és que s'ha de tenir més en compte, és que ja es té més en compte. El que passa és que no són conscients. No són conscients. Ara mateix, per exemple, per fer el pòster que estàvem comentant, no?, fa un moment, s'ha fet servir un ordinador, una càmera fotogràfica, i això ja tot és ciència. Les pintures que s'han fet servir per fer aquest quadre del cartell també són coloides i per tant és ciència. Quan estem fent servir un ordinador, aquí hi ha molta matemàtica i tecnologia darrere, i molta química, millor, segons amb el que sigui. Si volem un cotxe més ràpid, si volem tecnologia més ràpida, avions més ràpids, aquí necessitem la física i la química. Per tant, si volem medicina, si volem una vacuna que curi el Covid, necessitem la medicina, la química, la bioquímica, la nanotecnologia. Si tenim un accident i perdem una extremitat i ens fiquen una pròtesi, tot això és ciència. Per tant, jo crec que el que cal és que siguem més conscients de que la ciència està a tot arreu, però tenir-la més en compte és que ja tenim molt en compte. El que hem de ser és conscients de que la ciència la necessitem i que la fem servir de forma regular des que ens aixequem. I per tant, l'última pregunta, tens plans per celebrar el 10è aniversari? Doncs he de dir que m'he quedat paradíssima amb aquesta pregunta, perquè realment no ho havia pensat, Queden 2 anys pel 10è aniversari i sí, potser hauríem de preparar alguna cosa especial, algunes activitats encara més motivadores, i realment m'heu fet pensar en aquesta pregunta. I sí, és veritat, pel 10è aniversari caldrà fer alguna cosa encara més grossa. Moltes gràcies per el vostre interès per les jornades científiques, i m'encanta que les promogueu d'aquesta manera amb una petita entrevista. Moltes gràcies.